a la taula. Va que fer una primera pregunta de valoració. Una primera meitat, em semblava que l'equip estava molt còmode fins al minut 38, per dir-ho d'alguna manera, fins que ha arribat al minut 40 i poc el gol de l'Ebro. Una segona meitat on han passat menys coses, però l'equip ha seguit creient, ha seguit insistint i ha arribat a la recompensa. Sí, jo ho has resumit, has fet el resum perfecte, com sempre, no? Us dic, de vegades des de fora ho veieu inclús millor que nosaltres, però sí, estic molt d'acord en el que has dit. Hem començat molt bé el partit, sobretot els primers 20 minuts, diria. El partit que ha passat sobre el que ja teníem esperat passar, un partit de molt joc directe, de segones jugades, d'un altre cop, d'estar molt atent sobretot, no a la primera jugada, perquè Eder i Àlex són dos davanters que guanyen molt aquesta primera pilota, però era més important la segona. I a partir d'aquí, amb aquest joc directe, la caiguda d'aquesta segona jugada, teníem també que creiem que podíem treure molt profit després de guanyar aquesta segona jugada, d'atacar ràpid, de fer la primera part una mica, el guió que teníem era aquest, i crec que en 2 o 3 ocasions ho hem aconseguit. I a part crec que el gol després crec que ha estat bé treballat, una jugada preparada, i a partir d'aquí al minut 40 ens arriba el gol, que jo crec que ens han, a veure, dintre de lo dolent que ha sigut molt a prop de la meitat, i això no ens ha deixat gaire temps per pensar gaire, no? Ha acabat ràpid la primera meitat, i la segona, com has dit, hi ha hagut molts minuts del partit en el que cap dels dos no passaven gaires coses al camp, per part de cap dels dos equips, i el partit estava en una jugada o d'estratègia o de córner, falta o d'alguna individualitat. Era molt clara que el partit estava transcorrent en un moment de que passaven poques coses. Al final, amb la fortuna d'això que ha passat, ha sigut a favor nostre, una bona jugada, d'alguna manera un bon atac ràpid, diguéssim, i ben interpretat per Moja i Monterde, que ens ha donat aquest segon gol i els 3 punts. Deixa'm preguntar-te, Gabri, per les celebracions dels gols. Primer Moja ha corregut ràpidament cap a la banqueta, en el segon també us heu fondit en una pinya tots, cos tècnic i jugadors. T'has encarregat tu de dir durant les últimes setmanes que sou una pinya, i això s'ha demostrat també en la celebració. Sí, jo crec que això ha quedat, jo crec que no per aquest gest que està molt bé, i crec que al final és una mica el que representa, el que es veu d'imatge cap enfora, però ja de dintre jo ja us ho deia i us ho dic, i avui crec que ha quedat demostrat de que l'equip està per la feina, està treballant per treure endavant els resultats, està entrenant molt bé, i crec que el resultat al final és aquesta foto de pinya tant de staff com de jugadors que al final, sempre ho he dit, almenys allà dintre, els moments on es veuen, on surten els bons grups, és en moments de dificultat. És trist dir-ho d'aquesta manera, però és una realitat, que en els moments de dificultat és quan surten de veritat els bons grups, i crec que davant tinc la sort de tenir aquest gran grup de jugadors i sobretot de persones. Gabri, 2 coses més al voltant del partit, perquè sobretot a la primera meitat ha donat la sensació, primer, que l'equip tenia molt clar que quan s'arribava a balconet de l'àrea sí o sí s'havien d'acabar les jugades, perquè ha donat aquesta sensació, que hi havia un espai per provar de tot l'equip ho feia, i després la manera en què l'equip frenava els contraatacs del rival. Recordo una que ha acabat amb targeta groga de Joan Monterde, però l'equip ja té clar que aquests contraatacs dels rivals d'alguna manera o altra s'han de frenar. Sí, a veure, nosaltres som un equip que, no tots els partits, perquè portem 8 jornades, però en molts d'ells som un equip capaç d'arribar a zona de 3/4 de camp, de borde d'àrea 5-10 metres més enrere, amb molta facilitat. Juguem molta estona en aquest espai de camp, sobretot a casa. I una mica el que ens falta, i el que una mica estem intentant transmetre, és que ja que fem totes aquestes coses bé, que hi ha gent que
no li agrada potser, perquè juguem passes per arribar fins allà, però és que a mi és el que m'agrada i el que crec que aquest equip necessita. Hi ha unes altres maneres d'arribar allà, que és jugar un joc directe i recollir la segona jugada i ja estàs allà. Jo les respecto les dues, però a mi m'agrada més la primera. A partir d'aquí ens falta una mica en aquest tram final del camp, fent moltes coses darrere, ser una mica més determinants durant aquestes jornades que portem, i crec que és el que estem treballant i el que volem millorar, i encara hem de millorar més. Amb jugadors tenim jugadors ràpids, amb jugadors desequilibrants, com Moja de segona línia, com David López, i hem d'aprofitar molt més tota aquesta feina que es fa darrere, riscos a vegades que agafem, ens hem d'aprofitar més. I una mica, aquesta era la idea, i juntament amb el que he explicat abans, de que en aquestes segones jugades creiem que també era un partit per poder ser més directes o més verticals. Gabriel, deixa'm posar sobre la taula el nom de Moja Keita. Tu em parlaves ahir, com a curiositat, deies, vaig parlar amb Moja, ja dies millors, pitjors, com tots, però ja que posaves tu el nom avui, que avui ha fet un gran partit. Moja, l'hem vist al final del partit somrient, feliç, és un jugador diferencial de la categoria, i és important que estigui feliç per desplegar tot el seu joc que avui ho ha fet. Sí, Moja és un jugador que jo conec, ja sabeu que jo vaig tenir a l'Andorra i vaig compartir vestida amb ell i em va donar un molt bon rendiment. Una de les coses per les que està aquí és perquè jo el coneixia i el volia en aquest equip, per el que has dit tu, perquè és un jugador diferent, un jugador que en 3/4 cap endavant és diferencial, és un jugador de la categoria jo crec que hi ha pocs jugadors com ell en aquesta categoria, i Moja, jo amb la confiança que tinc, en dies que està millor, pitjor, i ell té la capacitat i la confiança de poder dir-m'ho això. Un jugador que a poc ha d'anar a agafar la forma, com sabeu, va estar 4 setmanes fora, va començar molt bé, però va estar 4 setmanes fora, i avui m'has parlat de Moja i contesto, però els demés per mi han fet tots un grandíssim partit, i Moja està tornant a agafar aquesta forma que durant 4 setmanes va estar sense competir, i estic content per ell perquè és un jugador que crea moltes coses, que finalitza moltes vegades, fa pocs gols, i crec que el premi de tenir el gol, això encara li donava més confiança. Ahir, Gavi, ja et preguntava al voltant del partit de dissabte, partit de dimecres, mateix escenari, mateix rival, em deies de moment donem la prioritat que es mereix el partit d'avui, quan s'acabi ja pensarem amb el de dimecres, però és evident que el que sortia guanyador del partit d'avui potser surt reforçat si el partit de dimecres. Com has dit, el partit ha acabat i ara ja tornarem cap a Lleida, demà descansarem i prepararem dilluns i dimarts el partit de la millor manera possible. Sí, evidentment sempre és millor afrontar aquest segon partit amb una victòria, que et diré, no t'ho negaré, però a la vegada també perquè no ha sortit guanyador d'aquest és una mica també aquest punt de dir una revenja, no revenja, però de dir, treure't aquest resultat negatiu i recuperar-ho a confiança dimecres. Ara t'estic dient això i jo crec que al final has de jugar una mica amb això que al futbol li diem l'entreno invisible del jugador, que has d'intentar que estiguin motivats tant en un escenari que és el de la victòria avui com en una derrota que hagués pogut ser i que serà dimecres el partit. Ja et dic, avui hem fet aquest, estic molt content, crec que l'equip ha fet un gran partit en un camp molt difícil i ara prepararem el millor possible perquè volem passar eliminatòria també dimecres. Gabriel, al final del partit, no sé si ho has pogut veure, si havies marxat o s'ha pogut una imatge molt bonica, la imatge de família amb els jugadors amb l'afició darrere. A vegades són repetitius, però al final l'equip està necessitat d'alegries i l'afició també. Un important és també que classi avui una trentena aquí i que pugui tornar cap a casa contents. Jo crec que l'afició està de 10, està estant en els últims partits i davant de la situació que tenim, jo crec que està apoyant molt a l'equip, els estem notant molt a prop i crec que l'equip, al final jo ho vaig dir, per tenir aquesta confiança de l'afició també, a l'afició de nosaltres li hem de donar coses perquè la tingui, i a poc els hi estem donant amb millors resultats i sumant punts a la Lliga, per tant al final és un d'això que s'alimenta una de l'altra
i crec que ara pues, ho necessitem que l'afició segueixi apoyant a l'equip com està fent. Nosaltres ho estem notant, ho estem sentint i animo a que continuï així. Gabriel, aprofitant que s'ha guanyat i que estem contents i feliços, et pregunto per una imatge curiosa, que ha estat dues samarretes, la del Joel i la de l'Àlvaro, portaven dorsals diferents als seus habituals, que sí que porten els pantalons, que ha passat amb aquestes equipacions. Bueno, degut a l'equipació de l'Ebro i les nostres dues equipacions, que és la blau i la blanca, doncs, bueno, l'àrbitre ha considerat que podria portar a confusió, exacta, i Walter doncs, ja preveient això, per sort, ja havia portat aquesta samarreta en la qual no tenim marcades noms ni números, no? com a les altres dues equipacions. Però bueno, al final és una anècdota, ens ha anat bé, jo crec que haurem de jugar dimecres un altre cop de vermell i res, al final doncs, bueno, la lògica s'ha imposat, no? Al final mira, tenim aquestes dues equipacions i és que no podem fer una altra cosa i l'àrbit, pues, el sentit comú crec que al final s'ha imposat.